I ara, atenció, el vídeo YouTube. Avui debuta en aquesta secció un nou patrocinador. Estem parlant de pocafeina.cat, una web on hi trobareu tot l'entreteniment relacionat amb vídeos, textos, fotografies. Doncs bé, avui debuten aquí els amics de pocafeina.cat i ens ofereixen, atenció, un personatge que es veu que es troba a Barcelona que fa quadres en menys d'un minut. Atenció. Pocafeina.cat presenta... El vídeo del dia. Ja veieu, sorprenent, aquest home que aconsegueix fer un quadre en menys d'un minut, eh? És espectacular, és màgic, és màgic. Mira, avui tenim un dilluns màgic.